Àngel Guillén tornarà a ser el candidat de Ciutadans a la Garriga de cara a les eleccions municipals. Guillén ha explicat que ha estat una decisió molt reflexionada i que es presenta amb la intenció de fer possible un canvi de govern. Sobretot d'intentar tenir un millor resultat, que ja va ser molt bo, perquè vam entrar com a quarta força política el 2015, però sobretot intentar augmentar el número de regidors i amb això intentar també ser decisius en un canvi de govern a la Garriga. Guillén també ha dit que vol que es deixin de banda les polítiques independentistes i que es centrin en qüestions municipals com la renovació de grans contractes o l'actualització del pla urbanístic. Pel que fa a la seva relació amb la direcció comarcal de Ciutadans, que no havia ratificat la candidatura de Guillén fins al passat dilluns, ha dit que és normal i que la tardança era deguda al volum de candidatures. Evidentment, jo formo part dins del partit de la corrent que va perdre el congrés del partit al canvi d'ideari el 2017. Això és públic i notori. Això, evidentment, ha tingut un preu. Jo també, a partir d'aquí, vaig decidir retirar-me de tota ocupació nacional, a nivell espanyol, a nivell català. La llista que conforma la candidatura de Ciutadans es farà pública durant els propers dies.